El govern ha desencallat avui un dels projectes més ambiciosos i alhora més controvertits de la legislatura, la llei de vegueries. Suposarà, com recull l'Estatut, abandonar l'actual divisió territorial en 4 províncies i crear 7 vegueries. L'executiu no ha concretat dates perquè alguns dels tràmits depenen de l'Estat i de fet farà falta que el Congrés canviï 2 lleis, però sí que ha explicat que el procés serà gradual. Quan el Parlament aprovi la llei es constituiran les vegueries de Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona, que de fet seguiran les actuals divisions provincials. Més endavant, la vegueria de Tarragona es dividirà en 2. Aquí veuen Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, amb capital a Tortosa, la de Terres de l'Ebre, òbviament. En una última fase es crearà la vegueria de la Catalunya Central, amb la capital que s'ha d'acabar de concretar i que incorporarà, a més, la comarca del Solsonès, que ara mateix pertanyia a Lleida. I després ens queda la vegueria de l'Alt Pirineu i Aran, que inclou Cerdanya, que estava entre Girona i Lleida, i que inclou també la Vall d'Aran. Aquí ho veuen remarcat, que de fet volia quedar-se fora d'aquesta divisió territorial i ha insistit, però tindrà una singularitat, mantindrà una singularitat amb les relacions amb la Generalitat. Impulsada per la Conselleria de Governació i un cop aprovada el Consell de Govern, ara l'ha d'aprovar el Parlament. La futura i almenys fins avui controvertida llei de vegueries ha de servir, entre altres coses, per acostar administració i territori i substituir les 4 diputacions. En la seva doble vessant d'administració local, en tant que substituiran els Consells de Vegueria a les diputacions, i d'àmbit en el que es desconcentra l'administració de la pròpia Generalitat. La nova organització territorial respon a una voluntat, repeteixo, de simplificació de les estructures de l'administració, d'eficiència en la prestació dels serveis públics i de proximitat amb la ciutadania. La llei estableix com a capitals anomenades seus institucionals Barcelona, Girona, Tarragona i Lleida. La seu de la Catalunya Central, ara en disputa entre Manresa i Vic, i la del Pirineu es designaran entre el govern i el Consell de cada vegueria. Que Tarragona sigui la capital i el nom de la vegueria sigui Camp de Tarragona satisfeia avui els alcaldes de Reus i de Tarragona, fins ara enfrontats per aquest conflicte. Content perquè la màxima prioritat està clarament salvada, digui el que digui qui sigui, queda clarament salvada. La capital, per tant, seu institucional, que és el que significa una capital, està clarament ubicada a Tarragona. La seva denominació definitiva serà del Camp de Tarragona. És una opció que havíem defensat perquè ens reflecteix millor el que és la pluralitat d'aquest territori. Menys satisfet s'ha mostrat l'alcalde de Lleida, que continua reivindicant el Pirineu. Jo crec que Pirineu de Lleida és una paraula i un concepte prou arrelat i basat en una realitat a la qual crec que no podem defugir. La Vall d'Aran, que tampoc veia amb bons ulls la llei, mantindrà les relacions bilaterals amb la Generalitat, però s'inclourà el Pirineu. La llei preveu com a mínim 7 vegueries, però deixa la porta oberta que se'n constitueixi una 8a, en referència a la del Penedès. Ho demanen les comarques de l'Alt i el Baix Penedès, el Garraf i l'Anoia. Els 3 partits de l'oposició han criticat l'avantprojecte de llei de vegueries. Convergència i Unió i Partit Popular han denunciat que s'ha fet sense consens i que està provocant un enfrontament territorial. Ciutadans assegura que només servirà com a oficina de col·locació del PSC i Esquerra Republicana. En canvi, els socialistes han destacat que el president Montilla ha actuat amb valentia i rigor a l'hora d'afrontar la nova divisió territorial de Catalunya. Iniciativa per Catalunya Verds ha demanat que durant la tramitació parlamentària es busqui el màxim consens. Després de moltes friccions i desavinences entre els membres del tripartit i també entre els diferents territoris, finalment el govern ha aprovat el projecte de llei de les vegueries que, com dèiem, dividirà Catalunya en 7 noves àrees territorials. La proposta, que no concreta, això sí, les capitals, passarà ara al Parlament català. El primer pas serà substituir les actuals 4 diputacions provincials per consells de vegueria. Després es crearà la de les Terres de l'Ebre, que tindrà Tortosa com a capital. I en darrer terme s'engegaran la de la Catalunya Central i el Pirineu i Aran, la capital de les quals es decidirà per llei. Però arribar fins aquí no ha estat fàcil. Han calgut intenses negociacions perquè els membres del tripartit hagin arribat a un acord. El president Montilla ha deixat clar que la nova ordenació territorial compleix amb un mandat de l'Estatut i diu que, lluny de suposar un increment de costos per a l'administració, la farà més eficient. Això de que són més administracions no es creen més administracions, no comporten més funcionaris ni més despesa, sí major racionalitat, més proximitat
I també, sens dubte, estem convençuts que un millor servei al ciutadà. Per al govern, aquesta nova ordenació territorial permetrà descentralitzar els serveis de la Generalitat i contribuirà a la cooperació supramunicipal. La llei encara ha de passar el tràmit parlamentari, però s'espera que estigui enllestida abans que acabi la legislatura. La Generalitat ha aprovat avui el projecte de llei de creació de les vegueries. El president José Montilla i el conseller de Governació Jordi Ausàs han volgut donar una imatge d'unitat després que el projecte ha tingut un camí regular dins el tripartit. Montilla ha assegurat que la substitució de les actuals províncies per vegueries no tindrà sobrecost. No comporten més funcionaris ni més despesa, sí major racionalitat, més proximitat i també, sens dubte, estem convençuts que un millor servei al ciutadà. El projecte proposa la creació de 7 vegueries, les de Terres de l'Ebre, Camp de Tarragona, Lleida, Barcelona, Girona, Catalunya Central i el Pirineu i Aran. Precisament l'Aran tindrà un reconeixement a la seva singularitat i mantindrà relacions directes amb el govern. La transformació de províncies en vegueries es farà gradualment. De moment, la Generalitat no proposa capitals i deixa la decisió pel tràmit parlamentari. Ara s'obrirà un debat territorial que culminarà al Parlament i que en última instància necessitarà la modificació de lleis estatals per suprimir les diputacions.